la tercera trobada de Fem-la petar, aquesta sèrie de xerrades que des de Reagrupament volem escoltar les veus de l'independentisme i en aquest cas amb el Jordi Castellà Andrés, que és advocat, informàtic i regidor de l'Ajuntament de Canet de Mar per Millorem Canet Primàries. El Jordi és advocat, escriptor, apassionat per la història i per la llibertat del nostre país, especialitzat en història de dret, dret públic i internacional, dret contenciós administratiu, dret civil, dret penal i de les TIC. Autor del llibre La via guineana per fer efectiva la independència, que és el que ens presentarà avui, però també l'any passat va presentar el llibre blanc del dèficit fiscal municipal de Catalunya. Està adherit al Consell de la República, de la qual també ens parlarà Jordi una miqueta després, si em permets, perquè estem en ple olla bullint, està bullint l'olla, no? Plena campanya. Plena campanya, adherit al Consell de la República, Assemblea Nacional Catalana, Fundació Memorial 1614, Associació d'Amics de Montserrat, Plataforma de Municipis contra el Dèficit Fiscal i el Cercle Català de Negocis, del qual és vicepresident, i diguem-ne que per això estàs aquí, Jordi, perquè vam entrevistar l'Albert Pol, el president, i de seguida que va acabar dic, perdoneu, heu d'entrevistar el Jordi Castellà, ja tardeu en convidar-lo, que presenti més que la via guineana, la via de les Nacions Unides, la via exterior, la via... Se li pot dir de moltes maneres. De moltes maneres, no? Doncs, escolta'm, Jordi, et deixo, tu mateix, si vols començar, què és això de la via... Per què se li diu via guineana? Ens sona això de Guinea Equatorial, no? Sí. Però... Per què li vaig posar aquest nom? Mira, li vaig posar via guineana com una provocació perquè Guinea Equatorial va ser la primera autonomia de l'estat espanyol després de la Guerra Civil. Hi ha molta gent que es pensa que no, que era... Una autonomia com nosaltres som ara. Sí. Una autonomia. Sí, senyor, amb un president autonòmic, un parlament autonòmic i competències autonòmiques. De fet, els hi van donar l'autonomia abans que ningú tingués autonomia després de la Guerra Civil, perquè un grup polític des de l'exili, que es deia IPGE, que es diu Idea para Guinea Equatorial... Idea? Sí, Idea para Guinea Equatorial, van presentar una carta a les Nacions Unides on deien tres coses. Primera, que Guinea Equatorial no era Espanya. Segona, que havia sigut annexionada per la força i contra la voluntat del poble guineà. I tercera, i més important, que sol·licitaven l'empara de les Nacions Unides per iniciar un procés d'autodeterminació, descolonització i independència. Això quan succeeix, aquesta carta? A l'any 1959. I l'envien dues persones, Enrique Mbó i Acacio Mañe. El Franco, al descobrir aquesta carta, que arriba a les Nacions Unides, ordenarà matar-los. Perquè us doneu compte de la importància que tenia aquesta carta i el pes que tenia enviar aquesta carta a les Nacions Unides, perquè obria un procediment a les Nacions Unides de descolonització i d'independència que posava Espanya contra les cordes. Només per fer aquesta carta van enviar un comando al Camerún, on era exiliat Enrique Mbó, el van segrestar de casa seva, se'l van emportar en una selva i allà el van torturar i ofegar en un riu perquè semblés que era una mort accidental. I després, amb la confessió d'Enrique Mbó, sota tortura, van segrestar Acacio Mañe, a Guinea Equatorial, el van ficar en un vaixell que es deia Les Canàries, un vaixell de guerra espanyol, i després de torturar-lo també el van enllançar al mar perquè se'l mengessin els taurons. Així van acabar els dos impulsors de la Carta de Guinea Equatorial. Això ho va fer el demòcrata del Franco. Això ho va fer el criminal sàdic i assassí de Francisco Franco. Ho dic perquè ara hi ha gent que està rememorant segons quines coses, i dic, escolta, tampoc no lo hizo tan mal, no?, que diuen alguns, no? Déu-n'hi-do. Per una carta. Per aquesta carta, sí. I aquesta carta quin recorregut té? Aquesta carta arribarà al ministre del Camerún, ministre de Finances, ell la portarà via valija diplomàtica a les Nacions Unides i allà començarà el procés per atendre la demanda del poble guineà. Perquè aquesta carta la fa un partit polític a l'exili clandestí, però no es fa en benefici d'aquest partit, sinó en benefici de tot el poble guineà. I per tant, tot i que aquestes dues persones van morir,
les Nacions Unides van interpretar, primera, que el que havia fet Espanya era absolutament rebutjable, d'acord? Tot i que Espanya sempre ho va negar, és d'aquells crims d'estat irresolubles, d'acord? I segona, que les Nacions Unides van donar l'empara a la voluntat del poble guineà, perquè entenien que aquesta carta responia a una voluntat del poble guineà. Bé, a partir d'aquella carta... Perdona que et talli un moment, però has dit que aquesta carta la presenta a les Nacions Unides un altre país, el ministre d'Exteriors de Moçambic, no de Camerún. De Camerún. O sigui, per tant, no és el mateix país ni els mateixos nadius del país els que fan aquesta proposta i, malgrat això, prospera. Sí, perquè les Nacions Unides són un club d'estats mundial i només els estats poden presentar iniciatives davant l'Assemblea General. Per tant, havia de ser així. No és casual, és que havia de ser així. Però una cosa és que un estat ho pugui presentar, evidentment no és un estat, però l'altra és que no sigui l'estat en qüestió, sinó un altre estat que pot presentar. Escolta, jo crec que aquests senyors tenen dret a ser un país. Guinea no ho podia presentar perquè estava ocupada, annexionada i colonitzada per Espanya. Per tant, aquest partit polític, si ho presentaven directament, no tenien la potestat de fer-ho perquè no eren un estat membre i ho havia de fer, naturalment, un estat membre. I per això ho va fer Camerún. I Guinea què tenia que era tan interessant per a Espanya? I disculpo la meva ignorància, però segurament no sóc l'únic. Moltes coses. Guinea Equatorial era... Bé, el motiu pel qual Guinea Equatorial és annexionada a Espanya és en virtut del Tratado de San Ildefonso de 1777. Per cert, de 1 d'octubre de 1777. Aquest tractat el que feia era intercanviar possessions d'Espanya amb Portugal. Portugal els hi cedia als espanyols Guinea Equatorial i Espanya els hi cedia als portuguesos unes mines de plata a l'Uruguai. D'acord? Què volien els espanyols? Doncs volien Guinea Equatorial per poder traficar amb esclaus. Perquè el golf de Guinea Equatorial, històricament, era conegut com el golf dels esclaus. Des d'allà es calcula que van partir més de 2 milions d'africans cap a Latinoamèrica, principalment a Cuba. I aleshores Espanya necessitava aquest espai, aquest territori, per poder traficar amb esclaus. I era aquest el motiu i l'interès d'Espanya en Guinea Equatorial. Després, Guinea Equatorial tenia altres riqueses, com per exemple el cafè, o per exemple el cacau, o per exemple la fusta. Tenia una fusta a la selva de Guinea que era molt preuada. No sé si us recordeu d'aquella cançó de Yo soy aquell negrito de l'Àfrica tropical. Sí, home, el colacao, sí. Doncs el colacao venia de Guinea Equatorial. Aquell negrito de l'Àfrica tropical era... ¿Qué cultivando cantaba la canción del colacao? Doncs aquell negrito de l'Àfrica tropical era el negrito de Guinea Equatorial. Ostres, I això arriba a l'ONU i què fem? Això arriba a les Nacions Unides i aleshores les Nacions Unides a l'any 1960, i això és molt rellevant, aproven una resolució, la 1514, que és una resolució que dona desenvolupament a la Carta Fundacional de les Nacions Unides de 26 de juny de 1945. L'article 1.2 de la Carta de les Nacions Unides diu dues coses importants. Una, que tots els pobles són lliures i iguals, no hi ha pobles de primera, de segona o de tercera, tots són lliures i iguals i tenen dret a la lliure determinació. Article 1.2 de la Carta Fundacional de les Nacions Unides. L'article 73 va més enllà i diu que totes les potències dominants o administradores de pobles sense estat o sobirania plena tenen el deure sagrat de protegir-les i de facilitar la seva plena sobirania. Article 73 de la Carta Fundacional de les Nacions Unides. I això s'ha complert alguna vegada? En molts casos. Heu de pensar que des que les Nacions Unides es van crear fins al dia d'avui, 80 territoris del món han esdevingut estat, gràcies a la intervenció de la Carta Fundacional de les Nacions Unides i de les seves resolucions posteriors. Per tant, el que li va passar a Guinea Equatorial no era una excepció.
és fruit del treball que les Nacions Unides han fet des de l'any 1945. De fet, la resolució 1514 ve acompanyada de la resolució 1541, que determina què es coneix com un territori dominat o no autònom. I fixa 4 requisits importants. Primer requisit, que el territori estigui sota domini. Els catalans estem sota domini per la força de les armes des del 1714, això és irrefutable. Allà vam perdre les nostres institucions, els nostres líders i les nostres constitucions. Per tant, això no ho pot discutir ningú. Segon requisit, que no tingui sobirania plena. Bé, el Tribunal Constitucional l'any 2017 ens va recordar que no teníem sobirania per proclamar la independència i que per això s'anul·lava el referèndum i ens enviava a forces d'ordenament públic per impedir-ho per la força. Per tant, no tenim sobirania plena. Tercer requisit, que hi hagi una separació geogràfica o delimitació geogràfica amb la metròpoli que t'administra. Bé, Catalunya té fronteres establertes, conegudes internacionalment des de l'edat mitjana. Segur. Ningú pot dir al món que no sap on és Catalunya. Ningú no pot dir al món que no sap diferenciar entre Catalunya i Espanya. Per tant, també la complim, aquesta... Per tant, estàs dient que aquí hi ha d'haver un joc polític previ, Clar. bàsicament per 2 motius. Un, perquè, si ho he entès bé, ha de ser un país, estat membre, que presenti aquesta sol·licitud, Catalunya no ho és, Exacte. i per tant ens hem d'apropar a altres estats que puguin donar un cop de suport. Naturalment, a l'Assemblea General de les Nacions Unides cal que un estat membre faci la resolució, la proposta de resolució, per ser aprovada a l'Assemblea General de les Nacions Unides. Si pot ser més d'un, millor. Home, Però bé, potser un de fort, no? Si fos Rússia, per exemple, no? per exemple. Però de totes formes, el més rellevant de tot és que un cop el bloc soviètic dona suport a la iniciativa del poble guineà, el bloc occidental reacciona donant-li també suport. Per què? Això va ser una sorpresa? Sí, t'explico. Per què? Perquè el bloc occidental, en veure que el bloc soviètic li donava recolzament, va calcular que el més convenient pel bloc occidental era donar-li el reconeixement perquè aquest país no s'escurés cap al bloc soviètic. I com ell, altres futurs països. Per tant, va ser una jugada geopolítica del moment per tal d'impedir que el bloc soviètic s'apoderés o s'afiliés a Guinea Equatorial. D'acord? I així funciona el món. O sigui, que això és la geopolítica en plena marxa. Exacte. Això és la geopolítica en acció. Això funciona així. Per tant, podria passar, per què no, que Catalunya tingués l'empara del bloc, per exemple, BRICS, i que el bloc occidental, capitanejat i liderat pels Estats Units d'Amèrica, digués: ep, no ens interessa que Catalunya marxi del bloc occidental. I per impedir-ho, doncs li donarem el nostre suport. Per tant, això pot arribar a passar. Per tant, aquella idea que em sembla que va ser Sala i Martín, que va dir d'oferir no sé quantes hectàrees a la Xina per per posar una base aquí com a amenaça, no? Dir, escolta, si algú ens reconeix, tenim unes hectàrees aquí que si algú vol col·locar alguna cosa aquí, alguna base xina o russa, això serviria per fer... A veure, és un acudit, però va per aquí el tema, no? És a dir... A veure, jo explicaré amb una frase cèlebre del ministre Margallo, d'Afers Exteriors espanyol, que va dir: no sabéis cuántos favores debemos al mundo para que no reconocieran a Catalunya. Per què? Doncs perquè la diplomàcia internacional es basa en fer unes negociacions bilaterals en cadascun dels països. I els països es mouen per interessos. I evidentment que Catalunya haurà de tancar acords ferms amb tots aquells països que ens reconeguin. I evidentment que Catalunya, si vol ser un estat, haurà de negociar tots aquests acords bilateralment amb tots aquests països. I cedir, perquè no hi ha res gratis. Exacte, però és que hi ha moltes formes d'arribar a acords. Per exemple, tractats comercials.
intercanvi comercial, intercanvi de tecnologia, intercanvi de béns i serveis. Us posaré un exemple de Cuba. Cuba és un país que no és potent econòmicament, però sí que és potent en la formació. Hi ha molts països que tenen acords bilaterals amb Cuba, on Cuba els hi trasllada els seus metges, per exemple, sobretot a l'Àfrica, per cuidar-los, perquè ells no tenen formació de metges. I el mateix amb altres nacions que potser no tenen una preparació específica amb l'explotació agrària, per exemple. Bé, totes aquestes coses serveixen justament per establir acords internacionals. I això ho hem de saber i ho hem de treballar amb totes les nacions del món. Per exemple, poso un exemple. Als Estats Units d'Amèrica ara li diuen a Panamà que volen tenir... Volen recuperar el canal, no? El canal de Panamà. Què farà Panamà? Declarar-li la guerra als Estats Units d'Amèrica? No. Li oferirà un tracte preferencial, que és al final el que li interessa als Estats Units d'Amèrica. Que no hagi de pagar molt per una infraestructura que majoritàriament van pagar ells. I per això s'irriten i diuen, home, nosaltres vam invertir milers de milions de dòlars per fer possible el canal de Panamà i ara resulta que paguem com qualsevol altre. Això no és just, perquè sense nosaltres no hi hauria canal de Panamà. I per tant, el govern de Panamà arribarà a l'acord, tard o d'hora, de fer-los un preu preferencial. I s'acabarà el problema diplomàtic. Doncs el mateix ha de fer Catalunya. En tots els estats membres hem de buscar, en la mesura de les possibilitats de Catalunya, algun acord comercial que sigui beneficiós per les dues parts, el que se'n diu un win-win, perquè aquí tots hem de guanyar. D'acord? I per tant, qualsevol acord diplomàtic internacional ha de partir de la base de que tots dos hem de guanyar. Si no, no és un acord just i per tant no té interès. A més, suposo que el nostre win, que dius tu, seria el reconeixement internacional. No només això. No, vull dir que a partir d'aquí això ja seria molt, després ja amb el temps podríem anar arreglant coses, però com a mínim el reconeixement internacional de bones primeres. Sí, bé, això per descomptat, però també si a nosaltres ens interessa que aquell territori, aquell estat en qüestió, tingui unes relacions de privilegi amb Catalunya per la raó que sigui, això també pot ser positiu perquè aquell estat ens doni també un mercat econòmic privilegiat pels catalans. Poso un exemple remot. Imagineu que hi ha un país d'Àfrica que tenen molt poca desenvolupada la indústria farmacològica i que Catalunya, que és un referent de la farmacologia al món, doncs li ofereix fer fàbriques allà. Ells ens podrien donar, per exemple, una certa exclusivitat a l'hora de vendre productes farmacològics en aquell país. Tots guanyaríem. Correcte. No? Ells tindrien fabricació farmacològica en el seu país i nosaltres un mercat nou. Correcte. Tornant a Guinea, com acaba la carta? Bé, aquesta famosa carta arriba a les Nacions Unides. Aquesta carta arriba a les Nacions Unides, esclata la Guerra Freda, a partir del 64 amb la seva màxima cruesa, que és la Guerra del Vietnam, on els Estats Units d'Amèrica arriben a mobilitzar més d'1,5 milió de soldats, poca broma. La mobilització més gran des de la Segona Guerra Mundial. I aleshores, doncs, el 1965, les Nacions Unides, justament perquè els Estats Units tenen por de que Guinea Equatorial acabi sent un país de l'òrbita soviètica, doncs faciliten el reconeixement a l'Assemblea General de les Nacions Unides del dret immemorial i imprescriptible dels guineans a autodeterminar-se i a ser independents. A partir d'aleshores, del 1965, es fa absolutament irreversible la independència de Guinea Equatorial. Clar, perquè tu vol dir que és immemorial i, has dit, immemorial i imprescriptible, la paraula. Que no prescriu. Que no prescriu mai, és a dir, una cosa que surti 65 i bueno, ja ho farem. El que passa que ells van dir, cony, ho fem mullar, no? No. Aleshores, Espanya, evidentment, això li agafa per sorpresa, perquè no s'esperava l'esclat de la Guerra Freda, i tampoc s'esperava que
els nord-americans li demanessin doncs, que acceptés la independència de Guinea Equatorial, perquè tot el bloc occidental va votar a favor. O sigui, Espanya es va quedar sola davant d'aquesta resolució. Espanya només va tenir l'acord favorable de Portugal, que tenia Angola colonitzada i per tant Portugal li va donar recolzament. Bé, aleshores què va passar? Bé, com bon gallec, el Franco es va fer el sort i l'any següent les Nacions Unides fan una segona resolució. I en aquesta segona resolució les Nacions Unides li diuen que no només ha de facilitar l'autodeterminació i independència de Guinea Equatorial, sinó que a més ho ha de fer abans del juliol de 1968. O sigui, ja li fixa una data apressant a Espanya per fer-ho possible. A partir d'aleshores, tots els polítics, empresaris, gent benestant de Guinea Equatorial que eren franquistes i espanyolistes. Hem de recordar que Guinea Equatorial és l'únic país d'Àfrica on es parla l'espanyol, perquè les llengües pròpies van ser absolutament anorreades, com la catalana, després de més de 250 anys de colonització i annexió forçosa. Doncs bé, a partir de la segona resolució del 1966, tots els polítics de Guinea Equatorial, que eren franquistes i espanyolistes i que havien reprimit criminalment l'independentisme, es tornen independentistes. Quan veuen que ja és irreversible el dret a l'autodeterminació i independència de Guinea Equatorial, aquests polítics es canvien de jaqueta i abandonen literalment l'estat espanyol. I reclamen, naturalment, el que demana les Nacions Unides, que és un referèndum d'autodeterminació votat pels nacionals de Guinea Equatorial. Què vol dir això? Només pels nacionals. Només els nacionals. Només els nacionals de Guinea Equatorial. Què vol dir això? Els autòctons, els nascuts a Guinea Equatorial d'origen africà. Tant és així que quan Franco publica en el BOE el referèndum d'autodeterminació de Guinea Equatorial, es diu en l'article 4 d'aquest BOE, Decreto Ley, que només podran votar els majors de 21 anys guineans d'origen africà, d'acord amb les previsions de les Nacions Unides. Es fa el referèndum el guanya per un 65% la independència i posteriorment... Perdona, suposo que amb vigilants de la ONU o no? Sí, amb supervisió de les Nacions Unides en l'escrutini. Naturalment, no podien deixar que Espanya, que era una dictadura militar, es preocupés de fer l'escrutini. Hauria sigut molt... 90-10. Exacte. Hauria sigut molt improbable que hagués guanyat la independència. Doncs bé, es fa el referèndum, guanya el sí a la independència i aleshores Espanya posteriorment facilita una segona elecció, que seria per decidir, per constituir la República de Guinea Equatorial. Aquesta segona elecció és per constituir el president, per escollir el president, d'acord? Que es fa 3 mesos després del referèndum. Esclar, perquè clar, si dius que vols ser independent però no tens ningú que et mani, diguem-ne, allò és una bomba. Exacte. Només tenien l'administració autonòmica. Però esclar, les Nacions Unides li diuen no, però és que vostè ha de fer un traspàs de sobirania al nou poder constituent. I el nou poder constituent qui és? Doncs s'ha de constituir. I per constituir-se s'ha de fer democràticament. I per tant es fan unes eleccions, després del referèndum, constituents per escollir el president de la República de Guinea Equatorial. I s'escull el president de la República de Guinea Equatorial i es presenten a aquestes eleccions el president de l'autonomia franquista i el vicepresident de l'autonomia franquista com a màxims candidats. I guanya el vicepresident, Francisco Macías. Per tant, el primer president de la República de Guinea Equatorial serà el vicepresident de l'autonomia franquista de Guinea Equatorial.
Això, en certa manera, Jordi, això és el que he sentit en alguns fòrums independentistes, de que el dia que Catalunya assoleixi la independència, tots els espanyolistes seran independentistes del cop i volta, no? Home, tots no. Però bueno, jo sempre des de darrere he hagut de lluitar perquè el que passa que no em podia donar la cara. Però jo us asseguro que el PSC i els comuns i el Círculo Ecuestre, el dia que sigui irreversible la independència de Catalunya i tinguem una resolució a les Nacions Unides, aniran a prendre sardanes i el virulai. Ja us asseguro que això anirà així. És més, no us estranyi pas que el senyor Illa, Montilla, Iceta i companyia algun dia es presentin a unes eleccions al Parlament, a la naixent República Catalana. No us estranyi pas. Per què? Perquè tots els lobbies d'influència i tots els partits polítics s'adaptaran a la nova realitat i, evidentment, no voldran perdre la seva quota de poder institucional. Perquè els polítics viuen del poder institucional. I els partits també. I, per tant, és comprensible el que van fer els polítics guineans d'abandonar Espanya i canviar-se de jaqueta. És absolutament comprensible. El mateix farien les empreses, Telefònica no marxaria pas de Catalunya. No marxarà, exacte. És més, el que faran les empreses és crear noves seus a Catalunya perquè estaran en un altre estat. I per tant, de la mateixa manera que hi haurà una seu central a Madrid per Espanya, hi haurà una altra seu central per Catalunya. I això és previsible per totes les multinacionals que operin a Catalunya, inclosa la Caixa. Que, per cert, llavors cotitzaran a Catalunya i els impostos repercutiran a Catalunya. Exacte, completament d'acord. I això és el que proposes tu per nosaltres, per Catalunya en aquests moments. El que proposo jo, en el llibre de la Via Guineana... Sí, anava a dir, si em permets, deixa'm ensenyar el llibre, perquè la gent el vegi, ja que estem aquí. He venido a hablar de mi libro, no? No, només faltaria. Existeix. És aquest llibre, és aquest llibre, La Via Guineana per fer efectiva la independència, de Jordi Castellà. L'única via legal, pacífica i democràtica possible. Això també explicaré per què ho dic. Això és així perquè de totes les vies possibles, legals, pacífiques i democràtiques, només hi ha dues. Una és un acord bilateral amb Espanya, que s'ha demostrat impossible, entre Catalunya i Espanya, ja sigui amb la dreta o amb l'esquerra, PP o PSOE. Això s'ha demostrat impossible perquè ells tenen un poder coercitiu superior que fa que hi hagi una desigualtat de forces i quan hi ha una desigualtat de forces, la força minoritària no es pot imposar mai. I aleshores la força majoritària sempre guanya. Per aquest motiu és improbable i s'ha demostrat impossible que l'estat espanyol reconegui el dret a l'autodeterminació de Catalunya, de mutu acord. Però hi ha una segona opció, i és que ho reconegui no a Espanya, sinó a les Nacions Unides. I si ho reconeixen les Nacions Unides, com Espanya forma part de les Nacions Unides des de l'any 1955, i Espanya ha aprovat la Carta Fundacional de les Nacions Unides, on diu en el seu article 1.2 que tots els pobles tenen dret a l'autodeterminació, si les Nacions Unides diuen que Catalunya és un poble i que té dret a l'autodeterminació, Espanya haurà de convindre d'acord amb el tractat internacional que ha subscrit i signat i ratificat l'any 1955 que Catalunya és un poble i té dret a l'autodeterminació. És més, l'article 10.2 de la Constitució espanyola diu que totes les resolucions de les Nacions Unides s'han d'aplicar en virtut d'aquest article 10.2. Y el artículo 96 diu que todos los tratados suscritos y ratificados por el Reino de España serán considerados ordenamiento interno de obligado cumplimiento. I per aquest motiu, sense haver reformat la Constitució, s'apliquen les resolucions internacionals, per exemple, de la Unió Europea o de les Nacions Unides. I tu has dit que hi havia dues vies, doncs? La via bilateral, l'acord bilateral que ja descartem, i la multilateral, i la multilateral, que és la via Nacions Unides. Però llavors, com encaixa el 10 d'octubre aquí? És a dir, no és bilateral, no és... No, el 10 d'octubre va ser una via unilateral. Catalunya, de forma unilateral, proclama, d'acord amb les seves institucions
i el seu referèndum i les lleis de transitorietat política, la independència. Per tant, hi ha 3 vies. O no? No. Aquesta, dic possibles, aquesta via ha fracassat. La via unilateral ha fracassat. Per què? Doncs perquè hi havia una teoria errònia que creia que davant d'una via unilateral de Catalunya hi hauria una dinàmica de xoc de trens, que es diu, en la qual Espanya, per no descarrilar el país, frenaria i acceptaria el dret a l'autodeterminació de Catalunya. I això no es va produir, perquè Espanya va passar per sobre de Catalunya. Per què? Perquè hi havia una desigualtat de forces. La dinàmica del xoc de trens només es pot aplicar quan les forces són equivalents o iguals, no quan són desiguals. En el cas de Catalunya, nosaltres no érem un AVE de 8 vagons, érem una cafetera a carbó. I aleshores, naturalment, quan no tens ni els Mossos d'Esquadra, ni els funcionaris, ni res de res, per constituir el teu estat, doncs és normal, absolutament normal, que et passessin per sobre. Era el previsible, de fet. Ha passat sempre. Tots els xocs de trens on una de les parts és superior a l'altra, el tren més poderós passa per sobre de l'altre. Per tant, tu creus que hi ha hagut una desídia o un desconeixement o que s'ha fet expressament? Bé, això ho haurem d'analitzar, amb el temps, no? Els nostres historiadors, però és evident que jo crec que hi ha hagut una mica de tot. Primera, una manca molt gran de coneixement de dret internacional, perquè si tu saps que hi ha una via alternativa al xoc de trens, el més prudent és primer posar-la en pràctica abans d'anar a un xoc de trens. Segona, hi ha hagut també segurament una prepotència excessiva per part dels nostres dirigents, que creien que Catalunya tindria una força que no tenia. Potser també una desídia a l'hora de no documentar-se suficientment sobre la situació internacional i sobre les capacitats de Catalunya, i alguns, com s'ha demostrat amb el temps, directament no volien la independència. I després ho han dit fins i tot en el judici als presos polítics del Tribunal Suprem. No, és que jo no queria. Però malgrat tot, si el Déu s'hagués aguantat, no s'hagués aguantat. No s'hagués aconseguit la independència. Encara que cap país no s'hagués reconegut, algun país no s'hagués reconegut, així... No, perquè les dinàmiques internacionals no funcionen com es pensava el nostre govern. Perquè hi hagi un reconeixement internacional, primer hi ha d'haver una negociació bilateral. Tu no pots pretendre que un país et reconegui, creï una crisi diplomàtica amb un altre estat, com per exemple és Espanya, i que ho faci sense una negociació bilateral, on aquell estat tingui molt clar quin benefici en treu d'aquest reconeixement. Per tant, és utòpic i fins i tot jo diria vergonyós que algú es pensi que el món funciona així, que proclama la independència i al cap de 10 dies o de 17 dies, els famosos dies que va deixar el president Puigdemont per veure si algú el reconeixia, doncs algú s'apiadi de Catalunya i el reconeixi. No, això no va així. Això són negociacions bilaterals complexes, on s'han de mirar els interessos comuns, on s'han de mirar els beneficis comuns, i són negociacions que duren mesos i potser anys. I per tant, pretendre que en 10 dies o 17 dies et reconeguin és no tenir ni idea de com funciona l'ordenament internacional. No tenir ni idea. Però bé que has de fer algun moviment des de dintre del país perquè la gent vegi que la teva voluntat, no? No, però a veure, Catalunya l'1 d'octubre va fer el seu referèndum, l'estat espanyol el va boicotejar, Catalunya hauria d'haver denunciat això davant de la comunitat internacional i hauria d'haver demanat, des de la majoria de representants catalans independentistes, hauria demanat a la comunitat internacional el reconeixement del dret a l'autodeterminació i la independència, ja que l'estat espanyol havia boicotejat el seu referèndum. Referèndum que vull recordar
on la sindicatura electoral va dimitir en bloc i on el recompte electoral no va tenir supervisió de la sindicatura electoral ni tampoc dels observadors internacionals. Per tant, era un referèndum que no tenia totes les garanties jurídiques per poder-se posar damunt de la taula com vàlid o legal. Però precisament per al boicot que va fer l'estat espanyol. Per tant, la Generalitat de Catalunya en aquell moment tenia tota la justificació per poder haver anat a les Nacions Unides i haver demanat el reconeixement internacional, adduint que havien intentat un referèndum i que l'estat espanyol l'havia boicotejat de forma violenta i repressiva. I no ho va fer. I en aquest cas, quin país ens hagués donat suport per presentar la demanda? No, a partir d'aquell moment el que s'obria era una finestra d'oportunitat per negociar bilateralment aquest reconeixement del dret a l'autodeterminació i independència, que és el que s'hauria d'haver fet des del 2017. El que es va fer és proclamar la independència sense suport internacional i quan el president Puigdemont va veure que no tenia ningú internacionalment disposat a donar-li suport i tampoc tenia l'obediència dels Mossos d'Esquadra, va decidir marxar a l'exili. Això és el que va passar. I és aleshores quan es munta el Consell de la República i es fa tot el que s'ha fet fins ara a l'exili per intentar que les persones que van fer l'1 d'octubre i la declaració d'independència no passessin la resta de les seves vides a la presó. D'acord? Ja has tret el tema del Consell de la República, Jordi. Sí. Allò... Passava per aquí, oi? No, perquè tot ve d'alguna banda. Com hagués canviat la situació? Hagués canviat alguna cosa? Pel que dius, no, però potser sí, depèn del teu, el que opinis tu, si tot el govern s'hagués quedat a l'exili. Hagués canviat alguna cosa? No substancialment. No substancialment. No substancialment. De fet, que hi hagués presó per a alguns consellers era una forma d'exemplificar davant de la comunitat internacional que l'estat espanyol era un estat autoritari, repressor i dominant contra Catalunya. Bueno, de fet ha sigut l'única, diguem-ne, baixada de pantalons de l'estat espanyol, no? Alliberar els presos. Clar, o sigui, a nosaltres internacionalment, per al discurs internacional que havia de fer Catalunya davant de les Nacions Unides, no era dolent que hi haguessin aquests presos. No era dolent per al discurs, evidentment per les seves famílies i pels interessats sí, però per als interessos nacionals això no era dolent, perquè exemplificava la repressió de l'estat espanyol contra els representants legals i pacífics del poble català. Per tant, ens servia moltíssim per la nostra causa. I de fet, els indults i l'amnistia van en contra justament d'aquest discurs de demostrar que l'estat espanyol és un estat autoritari i dominant sobre el poble de Catalunya. Llavors, avui vens aquí a la seu de reagrupament, t'agraïm de nou el fet que estiguis aquí, també perquè estem en plena campanya per la presidència del Consell de la República, on us presenteu 6 candidats. 6 candidats. Tu és la segona vegada que et presentes, va presentar-te el 23? No, el 2024. 24 vas presentar-te? Un 5%, vas treure un 5%? 5,5. 5,5. Com lliguem el teu llibre, la teva proposta, la via guineana, amb la presidència del Consell de la República? Bé, el llibre es va fer el 2023 i arriba a la conclusió de que amb una majoria independentista al Parlament, amb 74 diputats, amb el 52% del vot emès a favor de la independència i amb el 54,81% dels diputats independentistes al Parlament, podíem aprofitar aquesta majoria per sol·licitar, amb tota la legitimitat democràtica, el reconeixement immemorial i imprescriptible de Catalunya a ser independent. Com va fer? Però no som un estat. Espera un moment. Perdona. Com va fer Josep Carner i Ribalta i el Consell Nacional de Catalunya a l'any 1945. I aquest és un fet molt rellevant. Ensenyaré el llibre, sisplau. Aquesta és l'apel·lació, que es diu l'apel·lació dels catalans.
El Consell... Més a prop, ja veuràs. Sí, potser massa a prop i tot. Bé, aquesta apel·lació la fa el Consell Nacional de Catalunya, encapçalada per en Josep Carner i Ribalta, amb la seva delegació dels Estats Units, on diu tres coses. Primera, que Catalunya és una nació. Segona, que vol que d'acord amb els 14 punts d'en Wilson, que era l'antic president dels Estats Units d'Amèrica, que va fundar la Societat de Nacions i que va defensar el dret a l'autodeterminació de tots els pobles, i d'aquí ve que s'adopti a la Carta Fundacional de les Nacions Unides el dret a l'autodeterminació, dels 14 punts del president Wilson, doncs aquesta carta i aquest memoràndum, perquè era una carta acompanyada d'una explicació del que era Catalunya, perquè volia explicar a aquells que formarien les Nacions Unides, perquè aquesta carta i el memoràndum es presenta abans de la fundació de les Nacions Unides, a la fase preliminar, a la fase de discussió de quina carta fundacional s'havia de redactar, doncs abans de la redacció, el Consell Nacional de Catalunya ja fa l'intent d'incloure Catalunya dintre dels temes a tractar per les Nacions Unides. Demanant el reconeixement de la nació catalana, demanant el reconeixement del dret a l'autodeterminació i demanant que qualsevol discrepància sobre Catalunya es resolgui des de les Nacions Unides o la Cort Penal Internacional, que encara no s'havia creat. Tot això demana el Consell Nacional de Catalunya. Ara la pregunta lògica és: i com és que no va prosperar? Aquesta és la pregunta que tots ens faríem, no? Com és que això no va prosperar? Doncs no va prosperar perquè el president Irla, president en funcions després de l'afusellament del president Companys, que tenim aquí un retrat, va escriure una carta a les Nacions Unides un cop ja estaven constituïdes, pressionat per la República Espanyola a l'exili, que la finançava, dient dues coses. Una, que es subordinaven a la República Espanyola i a la seva recuperació. I dos, que sol·licitaven la recuperació de l'Estatut d'Autonomia. En comptes de donar recolzament a la iniciativa de més de 75.000 catalans a l'exili d'Amèrica, que s'havien organitzat amb la delegació dels Estats Units per presentar aquest memoràndum i aquesta carta a la incipient Nacions Unides, el president Irla la va desacreditar. I per aquest motiu, aquesta iniciativa no va prosperar. Quan podríem haver sigut el primer dels territoris sense estat a independitzar-nos gràcies a les Nacions Unides des de l'any 1945. De fet, Guinea segueix l'exemple de Josep Carner i Ribalta i de l'Assemblea Nacional de Catalunya. I com Guinea, fins a 80 territoris del món han arribat a la independència seguint un procediment semblant. Per tant, és absolutament vergonyós que l'any 1945 el president Irla no donés suport a aquesta iniciativa. Però aquí no acaba el problema. A l'any 1959, quan els guineans presenten la carta i comença el procés de negociació amb les Nacions Unides i la resta dels estats membres per reconèixer Guinea Equatorial, què fa el president Tarradellas a l'exili? Mirar cap a una altra banda. El president Tarradellas no es va aixecar des del seu exili a França i va dir el mateix pels catalans. Per tant, primer error grandíssim del president Irla, però és que després el continua el president Tarradellas. És que Catalunya podia haver-se independitzat al mateix temps que Guinea Equatorial. Això vol dir que als catalans ens agrada ser independentistes però no volem la independència? No, això vol dir que hi ha determinades persones que no estan a l'alçada del seu poble. Catalunya heu de pensar que s'ha autodeterminat fins a 7 vegades en els últims 400 anys. Anem a repassar. 3 vegades com a República Catalana. El 1641 amb el president Pau Claris. 1931 amb el president Macià. 2017 amb el president Puigdemont. 3 vegades més s'ha
proclamat de nou el Principat de Catalunya i les seves constitucions. El 1641, quan es fa el pacte amb Lluís XIII de França. El 1705, quan es fa el pacte amb l'arxiduc Carles. I després el 1874, quan Carles VII, el pretendent al tro d'Espanya, torna a reinstaurar el Principat i les seves constitucions el 1874. Aquest és un episodi poc conegut, però es proclamen dos presidents de la Generalitat de Catalunya, carlins, i es posa com a capital del Principat de Catalunya Sant Joan de les Abadeses. I l'últim, cas absolutament inqüestionable d'autodeterminació, és els fets del 6 d'octubre, on el president Companys proclama l'estat català. Per tant, Catalunya, de forma recurrent, s'ha autodeterminat i ha intentat independitzar-se de l'estat espanyol. El problema és que no ha tingut el lideratge o la força per aconseguir-ho. I hi ha hagut polítics que no estan a l'alçada de les circumstàncies i que han fracassat i traït el poble català. I això s'ha d'explicar perquè no torni a passar. I què proposes tu, des de la teva candidatura al Consell de la República, per subsanar aquests errors? Bé, el que proposem és recuperar l'apel·lació de 1945, actualitzar-la i tornar-la a presentar davant de les Nacions Unides d'acord amb el dret internacional que ens empara. Ara bé, per desgràcia, un president també d'Esquerra Republicana, en Pere Aragonès, que va prometre que culminaria la independència de Catalunya, finalment el que va fer és avançar les eleccions, tot i saber que les perdria i que es perdria la majoria independentista. Una altra Irla, una altra Tarradellas. Molt bé, això què ens obliga a fer? Ens obliga a demostrar la legitimitat democràtica que tenim per presentar aquesta iniciativa. Per què? Doncs perquè si presentem aquesta iniciativa avui, el que farà Espanya és enviar el president Illa a les Nacions Unides per explicar-los que l'únic representant de Catalunya és ell. I que nosaltres som uns farsants, que no tenim cap legitimitat democràtica per parlar en nom de Catalunya. I com ho podem solucionar? Com ho podem subsanar? Doncs molt fàcil, presentant signatures, milions de signatures. Moltes més que els vots que ha tingut el bloc espanyolista, que són 1.600.000 aproximadament. Si presentem, per posar un exemple, 2 milions de signatures, donant suport a la carta i al memoràndum que presenti el Consell de la República, les Nacions Unides i els seus estats membres sabran que la majoria del poble català està legitimada per demanar el reconeixement del dret a l'autodeterminació i la independència. Tan fàcil com això. Tan fàcil com signar a favor d'aquesta proposta, de forma legal, pacífica i democràtica. I això ho organitzaria el Consell de la República des de l'exterior? Exacte, hauria de ser una acció que liderés el Consell de la República amb el suport de tots aquells partits i entitats que s'hi volguessin prestar, per exemple, reagrupament. No ajudaria reagrupament a recollir signatures? Ara mateix, ja comencem. Comencem ara mateix a recollir signatures. I es pot fer manualment o telemàticament. Avui en dia no hi ha d'haver cap problema. De fet, el Rajoy, la majoria de signatures que va recollir contra l'Estatut, fins a 4 milions, van ser telemàtiques. També proposes impulsar estructures institucionals que permetin de construir les bases de la futura República Catalana, assegurant que estiguin preparades, el que deies que no estaven preparats, i traslladar la seu a Suïssa. Sí, senyor. Ho pots explicar, això? I tant, i tant. Nosaltres volem traslladar la seu a Suïssa perquè Ginebra és la seu de les Nacions Unides a Europa. I no té cap sentit ser a Bèlgica, que és la seu en Brussel·les del Club dels 27, quan nosaltres necessitem el reconeixement del Club dels 193. Per tant, a Ginebra hi ha totes les ambaixades dels 193 estats membres
de les Nacions Unides i els 3 observadors. I no té cap sentit que nosaltres estiguem perdent el temps i fins i tot augmentant la despesa en viatges d'avió, si es donés el cas, per entrevistar-nos amb algun ambaixador d'algun país africà, oceànic, etc. Per tant, el més eficient econòmicament i el més intel·ligent diplomàticament és ser a Suïssa i a prop de Ginebra i a prop de la seu de les Nacions Unides per establir els procediments diplomàtics necessaris per negociar amb tots els estats membres. Això és el més intel·ligent. Què diferencia la teva candidatura de la resta de candidatures? Però mireu, es presenten 6, Jordi Castellà, el Luis Felipe Lorenzo, el Toni Comín, Jordi Domingo, Toni Walter, Montserrat Duran i Jordi Domingo. Bé, està mal dit que jo digui el que em diferencia d'altres candidatures, però jo crec que l'única candidatura que presenta aquesta via, fruit de l'estudi d'investigació durant més de 2 anys, de tots els processos d'independència que ha tingut Espanya des del 1581 fins al 1968, que és l'últim, i d'haver estudiat també altres processos d'independència, com els bàltics, els balcànics, o, per exemple, els europeus, doncs crec que sóc l'única candidatura que té aquest mèrit. I que, per tant, pot parlar amb coneixement de causa quan planteja aquesta iniciativa. Una iniciativa que també haig de dir que ara la majoria de candidatures ja comencen a veure amb bons ulls. Per exemple, la candidatura del Jordi Domingo, en l'últim debat que vam tenir a Barcelona, em va reconèixer que la via de les Nacions Unides era una via que es podia impulsar per arribar a la independència i que la tenia molt present. I el mateix Toni Comín va dir, sí, la via internacional de les Nacions Unides és una via que haurem d'impulsar. La Montserrat Duran va dir que tenia una altra preferència, que era presentar una ILP a la Unió Europea. El problema és que per presentar una ILP a la Unió Europea, per reconèixer el dret a l'autodeterminació de Catalunya, necessites recollir 1 milió de signatures en 7 estats diferents i, a més, que... Sí, 7 milions. No, 1 milió en 7 estats. 1 milió en total, però en 7 estats. Sí. I una n'hi ha prou? O sigui, una de França n'hi ha prou per entendre'ns? Compte? No, ha de ser una recollida homogènia. Val. I després hi ha un altre problema molt important, que és que allò que es demana sigui competent el Parlament de la Unió Europea. I el Parlament de la Unió Europea no és competent sobre la sobirania de Catalunya. Perquè l'estat espanyol li dirà que sobre la soberanía de Cataluña, en todo caso, es España competente, no el Parlamento de la Unió Europea. Per tant, és una iniciativa que no arribaria ni a recollir les signatures. I a més de l'àmbit, diguem-ne, independentista i la via de la ONU, com s'organitzaria el Consell de la República? Quines novetats afronta la teva candidatura? Bé, el Consell de la República, naturalment, necessitarà d'una bona governança. Fins ara aquesta governança no ha sigut òptima i la demostració és que van presentar la dimissió en bloc fa pocs mesos el president Puigdemont i tot el seu govern. Per tant, no cal dir res més. Cal fer una bona governança i cal empoderar els consells locals perquè siguin útils per fer la seva missió principal, que és la independència. Els consells locals estan formats per persones anònimes que són molt útils i necessàries perquè donen la capil·laritat del Consell de la República al territori i són les que ens ajudaran a recollir les signatures amb altres entitats, com pot ser l'Òmnium, l'ANC o altres partits com Regrupament, no? Si s'escau. Per tant, totes aquelles persones que participen al Consell local de la República han de participar activament i col·laborar activament per recollir milions de signatures per poder defensar legítimament aquesta proposta que volem impulsar davant de les Nacions Unides.
Si no som capaços de fer-ho, aquesta proposta no tindria cap força, fins que no es guanyés de nou al Parlament de Catalunya. I com això no sabem quan passarà, doncs jo prefereixo curar-me en salut i començar a agafar signatures per tal de que la gent s'engresqui, perquè la gent demostri que estima el seu país, que vol donar recolzament a aquesta demanda, i per tal de que, si és possible, abans de 3 anys, puguem tenir davant de les Nacions Unides el plebiscit català. I obrir converses amb aquelles nacions que puguin tenir un interès per reconèixer Catalunya. Perquè ara faré una pregunta molt important. Què passaria si una nació, només una, reconeix Catalunya? Automàticament passaria que Espanya tindria una crisi internacional. Perquè aquella nació estaria reconeixent el dret de Catalunya a la seva autodeterminació i independència. I Espanya ja entraria en crisi internacional directament amb aquella nació. Això d'entrada. Segona, Catalunya podria establir converses bilaterals amb aquella nació i tractats internacionals, comercials, institucionals i econòmics. Què vol dir això? Que nosaltres podríem emetre, per exemple, un passaport català i que els nostres conciutadans podrien anar en aquell país que ens hagués reconegut a fer turisme o a fer negocis. Simplement pel fet que aquell país ens reconeix. Imagineu-vos el Cristo que li suposaria això a la diplomàcia espanyola. Que hi hagi catalans que se'n van al país X amb el seu passaport a fer negocis en aquell país. O, per exemple, que aquell país ens reconegués un tractat de defensa recíproca. Què vol dir? Com l'OTAN, si t'ataquen a tu, et defenso jo, si t'ataquen a mi, em defenses tu. Imagineu-vos. El que podria suposar per a Espanya que un país tercer tingués un tractat de defensa mútua amb Catalunya. Suposaria automàticament que Espanya no podria tocar-li el pèl a Catalunya. Amb perill d'entrar en guerra amb un altre país. Exacte. Doncs imagina't si en comptes d'un país fossin 50. Home, seria una miqueta més complicat. Us posaré un exemple. Ara mateix el Sàhara Occidental té 89 reconeixements internacionals. Són moltíssims, perquè van fer la feina als anys 70. Però és que Palestina en té 147. Els dos últims, a l'any 2024. Espanya reconeix, Espanya i Irlanda reconeixen a Palestina. El 2024, el senyor Pedro Sánchez. Per tant, els catalans ens hem d'espavilar. Nosaltres, els catalans, hem de tenir com a mínim els mateixos reconeixements que pot tenir ara el Sàhara Occidental o Palestina. Però aquesta feina necessita una interlocució diplomàtica des del Consell de la República que avui no s'està fent. I que per aquest motiu ens hi hem de posar. Que naturalment el Consell de la República no és l'únic organisme que ho podria fer, d'acord? Però té l'avantatge, el Consell de la República, que té més de 100.000 socis, o adherits o registrats, que té un pressupost no menor d'1 milió d'euros i que té una vinculació directa amb les declaracions d'independència del 10 i 27 d'octubre perquè emana del seu referèndum. Per tant, tot això són avantatges que cal aprofitar i que per aquest motiu nosaltres des de la voluntat de que Catalunya un dia sigui independent, doncs hem volgut presentar aquesta candidatura. Quan vam tenir la primera xerrada el Jordi Pessardona de l'Assemblea, sí, ens va explicar com s'havien capat les possibles feines del Consell de la República des de l'exterior, com per exemple la campanya del consum, que havia vetat el govern espanyol i de més, sí, i que els egos havien fet que aquestes campanyes no s'haguessin fet des del Consell de la República, més intocable des de Brussel·les,
que no pas des d'aquí, i que aquestes coses, aquests egos, s'havien d'evitar. I aquí ve la pregunta. En el cas de que la candidatura no guanyi, aquesta proposta la pot entomar, la cedeixes, col·laboraràs, es participarà, farem un front comú tots plegats, no sé com explicar-ho, ja m'entens, no? Sí. És a dir, com es viurà això? És a dir, això dius que el senyor Domingo ja ho té sobre la taula i que li fa gràcia, diguem-ne. La proposta... Comín també. La proposta és clara. Jo sóc dels que pensa que els projectes van per sobre de les persones, quan aquests projectes beneficien a totes les persones. És que una Catalunya independent ens beneficia a tots. Per tant, si volen impulsar aquest projecte, jo encantat de la vida. Si jo puc col·laborar i participar, encara més, perquè és un projecte que he ideat jo, recollint el llegat d'en Josep Carner i Ribalta i el Consell Nacional de Catalunya, que naturalment s'ha d'actualitzar i s'ha de millorar en l'aspecte, per exemple, del reconeixement internacional de la legitimitat democràtica. Per tant, jo em poso a disposició del projecte. Només faltaria, és que és el que ha de fer qualsevol patriota, posar-se a disposició. Jo sol no recolliré 2 milions de signatures, això ho tinc claríssim. Complicat. Ho haurem de fer entre tots, entre molts. Entre molts. Per tant, aquí hem de remar tots en la mateixa direcció, és que no hi ha alternativa. El projecte és gegantí, s'ha de parlar en 193 estats, s'ha de negociar amb tots aquests estats. Necessitem gent amb les màximes capacitats de convenciment, de documentació i de persuasió. I necessitem, evidentment, que moltíssimes organitzacions es comprometin a fer aquesta feina ingent de mobilitzar el país per aconseguir aquestes signatures, que tampoc és tan difícil. Heu de pensar que el Centre d'Estudis d'Opinió, el CEO, ens diu que el 80% dels ciutadans de Catalunya estan a favor del dret a l'autodeterminació. Això vol dir, sobre un cens de 5 milions i mig de persones, 4,5 milions de persones. 2 milions és menys del 50%. Si a més deixem que signin, per exemple, els residents a Catalunya, com podria ser Lewandowski, per exemple, o que signin també els joves de 16 anys, doncs encara tenim més possibilitat de tenir signatures o de tenir aquests 2 milions de signatures. Per tant, nosaltres hem de fer la feina perquè el món vegi que el poble de Catalunya, i per extensió, naturalment, els països catalans, si també volen autodeterminar-se, que també podria passar que recollissin signatures des de Mallorca, des de Catalunya Nord, des de València. Imagineu que tota la nació catalana recull signatures per presentar-les davant les Nacions Unides, el que li suposaria a Espanya de descrèdit reputacional seria increïble. Doncs bé, és una tasca gegantina, però de la mateixa manera que vam fer la gigaenquesta, no sé si la recordeu, el 2013, des de l'ANC, doncs podem fer la giga recollida de signatures pel reconeixement internacional. Tot és proposar-s'ho. No és una tasca massa complicada, diguem-ne. No, el que necessita és mans. L'experiència la tenim. Clar, el que necessita és mans. Després ja els tècnics ens encarregarem de fer la carta i el memoràndum perquè compleixi doncs, el dret internacional. I després els polítics ja aniran a les Nacions Unides a defensar-ho i a interlocutar amb les Nacions Unides i els seus estats membres. Perquè al final, també ho he de dir, Catalunya tindrà reconeixements de forma progressiva. Quins seran els primers que ens reconeixeran? Doncs els països que no estimin massa Espanya. Això és el més fàcil, no? Si tu no estimes aquell país o tens hostilitat amb aquell país, doncs serà més fàcil que tu, només per fer-lo de punyet a aquell país, reconegui a un altre. Després, els països que han sigut colònies i que coneixen el que és una opressió i dominació colonial. Aquests tindran una sensibilitat especial. Després, els països no alineats,
que són aquells països que no són ni del bloc postsoviètic ni del bloc occidental, que van per lliure. I aquests n'hi ha més de 100. I després, finalment, hi haurà el bloc occidental, que estarà repartit en dos blocs. El bloc europeu, que seran els últims abans que Espanya de reconèixer-nos, perquè formen part d'aquesta corporació que és la Unió Europea, i el bloc no europeu, que estarà format per Estats Units, Austràlia, Canadà, Nova Zelanda, etc. Que si veuen que hi ha molts països al món que reconeixen Catalunya, doncs hauran de posicionar-se. Allò que dèiem al principi de la geopolítica, abans que ho facin els altres, aquest bloc d'aquí, ho farem nosaltres, no? Al final, tothom es posicionarà. Però primer hem de tenir alguns reconeixements i primer hem de fer la carta i hem de demostrar la legitimitat del poble català, perquè evidentment ja us dic ara que Espanya el primer que farà és desacreditar aquesta carta. El primer que farà és dir aquesta carta l'ha fet un boig que viu a Canet, que vol trencar Espanya. Això és el primer que farà. O uns bojos del Consell de la República, que no són ningú, i que parlen en nom de Catalunya de forma il·legítima. I per aquest motiu nosaltres haurem de dir no, el Consell de la República i la signatura de milions de catalans donen suport a aquesta demanda. Per això aquesta demanda tindrà suport i legitimitat popular, perquè si no, el primer que faran és desautoritzar-la. Us poso una anècdota perquè veieu com funcionen les coses. A l'any 1964, el president de l'autonomia, que després es presentaria per ser president de la República Guineana, va fer un viatge a Nova York, a les Nacions Unides. I sabeu què va dir el president Bonifacio Ondo? Va dir que Espanya havia portat la civilització a Guinea Equatorial, que estaven molt agraïts i que no tenien cap interès de ser independents, que això ja aniria pel seu propi, diguéssim, aniria fluint i que ja arribarien a la independència si volien, quan volguessin i estiguessin preparats, etc. Això és el que va anar a fer el president de l'autonomia de Guinea Equatorial, evidentment pressionat per l'estat espanyol. I això és el que farà el president Illa. Dir que entre Catalunya i Espanya doncs no hi ha un conflicte, que Catalunya ha passat pàgina de la independència, que ara hi ha una majoria espanyolista, autonomista, i que no tenen cap interès que aquesta carta, que és absolutament il·legítima, perquè són ells els representants de Catalunya, prosperi. Això és el que faran. El mateix que van fer amb l'Irla. Per tant, ens hem de curar en salut, i per això hem de fer la legitimació. Tornem a l'origen, que l'Illa digui el que vulgui, però el dret és immemoriable i imprescriptible. Pel poble català. Correcte, anem acabant. Doncs aquesta és la idea. Anem acabant, Jordi. Així anant xerrant, portem una horeta. I si el públic present, que ha tingut la gentilesa de ser aquí a aquestes hores, un diumenge, té alguna pregunta, només faltaria, o des de la... En tenim una línia, si et sembla bé. Jo estic a la vostra disposició. Oita, la Cristina es pregunta, he estat escoltant, molt bé, seria un exemple per nosaltres, però jo tinc els meus dubtes de que pogués ser tan fàcil el nostre cas perquè, Guinea era una colònia ubicada a l'Àfrica, mira, un tema que no hem tocat, el fet de la situació geogràfica. En aquell moment Espanya era una dictadura, això té alguna cosa a veure o no? Sembla que no, pel que has dit, però ens ho expliques ara. I Espanya estava aïllada de les institucions internacionals. Nosaltres som dins dels límits del que és l'estat espanyol, que es considera un estat democràtic i està protegit per les institucions europees. No és el mateix ni és tan fàcil, diu la Cristina. A veure, si ella creu que jo he dit que això era fàcil, s'equivoca. Això no és fàcil. Necessita, com he dit, milions de signatures que s'han de recollir i necessita, naturalment, la interlocució amb 193 estats per aconseguir el reconeixement internacional. Sí pot ser de tots i si no de la majoria. Per tant, no és una feina fàcil. És una feina laboriosa, però no impossible. Altres estats ho han aconseguit. Segona qüestió. Guinea Equatorial
és a l'Àfrica, això és indiscutible. Però a Europa també hi ha colònies. De fet, les Nacions Unides reconeix Gibraltar com a colònia. En virtut de què? Del Tractat d'Utrecht. El 1713, la corona anglesa, per obtindre Gibraltar, va traicionar Catalunya. I en virtut del Tractat d'Utrecht, Espanya cedeix a perpetuïtat Gibraltar. I Anglaterra marxa de Barcelona i deixa indefensa la ciutat. Per tant, en virtut del Tractat d'Utrecht, que és un tractat internacional expuri i absolutament il·legal, d'acord amb el dret internacional d'avui, perquè les potències estrangeres decideixen sobre la sobirania del poble català, dels seus representants i de les seves constitucions, Gibraltar avui és britànica i Catalunya espanyola. Per tant, ens afecta el mateix tractat, el Tractat d'Utrecht. Per cert, tractat que Espanya denuncia a la Comissió Especial de Descolonització per la seva recuperació. Però Catalunya no ha denunciat mai des de les seves institucions regionals, entre altres coses perquè no tenen competències. Però que nosaltres sí, nosaltres des del Consell de la República podem denunciar aquest fet. Per tant colònia és Gibraltar com Catalunya, agradi o no agradi a la nostra estimada interessada. I era el fet que, home, en aquell moment Espanya era una dictadura i ara Espanya estava aïllada de les institucions internacionals i ara és un país democràtic. Bé, sobre que Espanya és un país democràtic podríem discutir, com diuen els castellans, largo y tendido. Però també us vull dir una altra cosa, que un estat sigui democràtic no vol dir que vers a tercers pobles ho sigui de democràtic. I si voleu, podem parlar del Regne Unit. Quin és el tracte que dona Gibraltar? Un tracte colonial. O quin és el tracte que dona a Irlanda del Nord? Un tracte colonial. Per tant, pot ser que hi hagi un estat al món que sigui democràtic amb els seus nacionals i que no ho sigui amb els que no són nacionals. Encara que els consideri nacionals. D'acord? Per tant, el fet de que Espanya sigui un país on es facin eleccions no vol dir que amb els catalans siguin democràtics, perquè a mi em sembla que davant de l'Acord Penal Internacional o davant de les Nacions Unides serà difícil que Espanya expliqui per què va enviar més de 10.000 policies a robar les urnes i a pegar els seus votants. I a més no podrà dir que és fals, les imatges parlen per si mateixes. Escolteu, molt bé, no sé si hi ha alguna pregunta dels que esteu connectats o dels presents aquí. Roser, sisplau. Vinga, dels presents. Jo ja m'he tard, potser ho has explicat abans que hi arribés, però a mi el que em preocupa és el tema del cens. Tu has dit que a Guinea es va fer un cens, que suposo que el va fer les Nacions Unides, de guineans amb avantpassats africans o amb arrels africanes. Però si avui dia es fa un cens a Catalunya, de gent nouvinguda n'hi ha la que tu vulguis i més. No, els nacionals... Si em permeteu, Jordi, un momentet, per si algú no ens ha escoltat, us repetim la pregunta, perquè si la Roser no s'escolta online. La Roser pregunta que si a Guinea es va fer un referèndum amb el cens dels guineans nascuts a l'Àfrica, a Guinea, la preocupació de la Roser és quin cens... I amb arrels africanes. I amb arrels africanes, quin cens s'utilitzaria aquí i quina problemàtica tindríem en tota la nova immigració vinguda els últims anys. A veure, les Nacions Unides, quan parla dels nacionals, parla dels autòctons, parla dels nascuts, dels naturals d'aquell país. En el cas de Guinea Equatorial era bastant fàcil, perquè els nascuts havien de ser d'origen africà, per tant, negres. Si eres blanc, estava claríssim que no podies ser d'origen africà, d'acord? Era un fet incontrovertible. En el cas català, evidentment, com no anem a buscar el llinatge de cadascun dels electors, perquè això seria interminable, el que sí que es pot fer és una cosa tan simple com buscar si en el document d'identitat aquest senyor ha nascut a Catalunya, perquè això ho diu.
El document d'identitat diu on has nascut. Per tant, a tots els nascuts a Catalunya se'ls hi hauria d'acceptar el dret de vot en aquest plebiscit o en aquest referèndum d'autodeterminació. I això és molt fàcil, fins i tot de comprovar en la documentació, perquè tothom diu on ha nascut en el seu DNI. Per tant, és un problema que té fàcil solució. Més preguntes? Jo que soc nascut a França, Exacte. fill d'exiliats, a mi no em reconeixerien. A veure, en el seu cas... Perquè no tenia nascut a Montpellier. Molt bé, molt bé. Vostè ha nascut a Montpellier com en Jaume I, Exacte. el conqueridor. Exacte. I Jaume I el conqueridor d'on era? Català. Era català. Sí. Per tant, per extensió, vostè podria ser reconegut com a català. Això, si fem una lectura extensiva de la història. Però tot i així, hi haurà el cas de gent que porta 30 i 40 anys que dirà, home, jo no sóc natural de Catalunya, perquè he nascut en una altra banda, però porto arrelat a Catalunya des de fa 20, 30, 40 anys. Aleshores, de forma, diguéssim, bilateral, amb les Nacions Unides o l'estat espanyol, si es convingués, es podria fins i tot arribar a l'acord de que aquelles persones arrelades amb més de 20 anys, per exemple a Catalunya, que puguin demostrar, doncs també s'haurien d'incorporar en el cens. Això seria una de les coses que es podrien discutir i negociar. I una altra, interpretar, per exemple, doncs, que Montpellier també forma part de la històrica nació catalana. Sí. Tot és parlar-ho i com que no hi ha res escrit ni prohibit, tot és determinar-ho en el moment que es faci el document o el Reial Decret, en aquest cas, doncs per fer aquest plebiscit o aquest referèndum per la independència de Catalunya. Serà una de les feines importantíssimes que hauran de fer els polítics catalans en defensa de Catalunya i del seu futur, clar. No sé si des de la línia, des de la web, algú vol fer alguna pregunta. Teniu els micròfons silenciats, per tant hauríeu d'aixecar la mà i de silenciar-vos si voleu fer alguna pregunta. I si no, agraïm al Jordi Castellà la xerrada que ens ha fet, tant des del punt de vista de la via de les Nacions Unides com la presentació de la candidatura al Consell de la República. Sí, esmentar que el Consell de la República es votarà del 8 al 12 de febrer i que el llibre de la Via Guineana el podeu comprar, si teniu interès, naturalment, per Amazon. Directament. Sí, sí. Molt bé. Veig que no hi ha cap mà aixecada, no hi ha cap pregunta. Doncs moltíssimes gràcies, Jordi, per la teva presència. Agrair-te un cop més aquí. A vosaltres Fem-la petar. A vosaltres per convidar-me i content i agraït que un diumenge al vespre hagueu sigut aquí per passar l'estona amb mi i per redescobrir aquestes petites anècdotes de la història que a tots ens interessen. Moltíssimes gràcies. Un aplaudiment. Gràcies a tots. Desconnectem. Moltes gràcies.